Continuem amb més clar i ras després de la nostra habitual tertúlia, del nostre anàlisi de les diferents situacions que es produeixen a les nostres comarques. Clausurem aquesta nova edició amb una entrevista, en aquest cas amb una personalitat que ja teníem ganes de conèixer ací a TVA, l'única televisió de l'Alcoi al Comtat i la Foia de Castalla. Ell és Càndid Penalba, el nou president d'Atebal, la patronal del tèxtil valencià. Càndid, benvingut a TVA. Gràcies, moltes gràcies, bona vesprada. Apenes unes setmanes en el càrrec, uns mesets, curtet, com ha començat tota aquesta tasca, que m'imagino que serà també titànica, no?, per a gestionar un sector tan important del País Valencià i aquesta zona com és el tèxtil? Bueno, pues ha sigut unes setmanes que de moltíssimes reunions, la presa de càrrec d'una patronal com és Atebal pues du molta activitat, però bueno, molta il·lusió i moltes ganes. Estic molt il·lusionat del càrrec que m'acaben de donar l'honor de replegar. Com funciona, ho dic perquè tal volta saps que tant a la Vall d'Albaida d'on tu provens com ací, aquesta zona és molt important, el sector del tèxtil, i molta gent està o treballa o té relació amb algú del tèxtil, però com funciona l'engranatge per a elegir el nou president de Atebal? Bueno, en aquest cas jo venia ja de ser president de la, i encara soc president de la Atebal Vall d'Albaida, la Junta Comarcal de la Vall d'Albaida. I aleshores ja estava ja també dins de lo que de la junta directiva de l'Atebal regional en la que estava León Grau com a president. Bueno, això fa que pues que tinga uns vincles molt forts en lo que és pues l'entramat de la patronal dins de la comarca i dins de lo que és la tota la comunitat valenciana. I allí bueno, s'han conegut molts i quan León va decidir deixar el càrrec, pues va rebre una telefonada d'ell. En el qual m'oferia si la possibilitat de que jo agarrara el seu càrrec. I jo al principi la veritat és que va ser una sorpresa, no? Perquè pensava que també hi havia altres persones molt vàlides per a agafar aquest càrrec. Però bueno, després el vaig acceptar i molt agraït per la confiança que ha depositat en mi León Grau i també tota la junta directiva de Atebal. Què és el que t'has trobat com a nou president d'Atebal, encara que suposa que ja estaries un poquet al tant, no?, de tot el que ocorre al ser també president de la patronal de la Vall d'Albaida? Bueno, la veritat és que és bona pregunta, perquè jo m'he trobat de colp, de repent, que també enguany es renova el que és la presidència del Consejo Intertextil Espanyol, és a dir, la patronal textil espanyola, en la qual estem Atebal i la Textfor catalana principalment. I resulta que enguany li tocava assumir la presidència per primera vegada en la història a Atebal, estava ja negociat així, o sigui que enguany també agafé jo la presidència de la patronal intertextil espanyola. I també, ja també de rebot, pues, també entré a participar en el board d'Euratex, que és la patronal tèxtil europea. Perquè també hi havia un recanvi en la representació que hi havia a Brussel·les i bueno, també vaig assumir-la precisament demà em vaig a Brussel·les, en el qual hi ha representat un empresari textil per cada país, no? I també pues, bueno, m'ha caigut també això, que jo tampoc ho sabia, però bueno, una altra responsabilitat, i demà em vaig a Brussel·les i assumisc aquest càrrec. I bueno, això sí que la pregunta com m'ha fet una miqueta gràcia, de dir que m'han caigut de repent tots aquests càrrecs, però tot a repetir, molta il·lusió perquè tinc gent al voltant de mi que em recolza molt, m'ajuda molt, confien en mi, i quan tens en la junta directiva i al comitè executiu gent que confia tant en la meva presència i ells també col·laboren tant en mi, pues les coses fan millor, més il·lusió. Ha sigut una escalada meteòrica, pràcticament, sí. No? Presidir una patronal comarcal... Sí, en dos mesos m'ha canviat la vida, sí, és veritat. En quin grau de canvi, si es pot saber? Bueno, la veritat és que assumir un càrrec com el d'Atebal en aquestes comarques m'ha donat compte de la importància que té, perquè, clar, ara mateix estic així en aquesta entrevista, però també ha tingut una repercussió mediàtica molt, molt important. Jo vinc de la Vall d'Albaida i allí pues, també a nivell mediàtic, de televisions, de periòdics,
Pues bueno, ja són unes quantes entrevistes que he rebut i també pues, les reunions que he tingut també en l'administració pues, han sigut ja meteòriques i això es nota el nivell de decisions que es tenen que prendre pues, afectant moltíssim i afecta tot el sector tèxtil valencià, clar. Fa apenes 2-3 setmanes van tindre ací aquest mateix espai a Clar i Ras a representants de les patronals d'ací, d'aquestes comarques, que ens parlaven un poquet de que sí, la situació ha millorat, però encara les empreses tèxtils no tenen els guanys com sí que s'ha arribat a dir inclús d'abans de la crisi. No són xifres que encara es barallen amb una soltura tan gran, no?, com hi havia abans de la crisi, tot i que també es va diagnosticar l'estat del tèxtil com a una crisi molt anterior a la crisi econòmica d'ací. No sé quin punt de vista té el nou president de Tebal al voltant d'aquest tema. Evidentment, les xifres que es manejaven en els anys 80-90 en el tèxtil en aquesta zona no són les que tenim ara. Encara que estem recuperant molt lleugerament l'activitat, el teixit productiu i l'empleo, les xifres de beneficis que tenen les empreses del tèxtil no són ni aproximadament aquelles que teníem en aquests anys. En aquests anys la veritat és que teníem un tèxtil molt fort que venia a uns marges altíssims, i enhorabona, això és digne d'admirar, que es portaven els teixits en una qualitat altíssima, s'apreciava, però clar, en aquella època també hem de considerar que no estàvem en la zona de l'euro. No estar en la zona de l'euro, la competitivitat a voltes, gràcies a les devaluacions de la peseta, pues passàvem a ser pues, més competitius en relació a lo que és el percentatge que baixava la peseta, no? I això pues, ajudava també a tindre més beneficis en les empreses. Avui en dia això ja no existeix. Avui en dia les empreses tèxtil que encara estem en molta activitat pues, tenen que treballar uns marges molt, molt baixos. S'aposta molt per la qualitat, però també tenen que controlar molt els costos. Si volen exportar als grans distribuïdors que n'hi ha mundials, tens que ser un líder en costos, tens que automatitzar al màxim els processos de producció, tens que intentar reduir les pèrdues que n'hi hagin en tot en el procés de producció i evidentment, es tracta ja més de produir més, però els marges molt xicotets. O sigui que no és el que estem sentint ara de que els beneficis empresarials han augmentat un 30%, jo pense que això passarà en l'IBEX 35, però vos assegure que en el tèxtil no, això no ha existit. Estem encara patint molt els marges que treballem. Suposa que aquesta situació condiciona també un poc l'evolució d'un sector que també s'ha vist obligada a evolucionar, no?, en funció de la tecnologia, a reconvertir-se en un cert grau, no?, en un grau important. Sí. És per això que també necessitem certa ajuda de l'administració, perquè hem de tenir en compte que necessitem reinvertir en maquinària d'última generació, necessitem posar sistemes de producció més automatitzats, necessitem invertir en disseny i això pues, requereix també pues, inversions molt fortes. Quan els marges estan tan reduïts, de vegades aquestes inversions, reindustrialització de les nostres empreses, ens costa molt perquè si no tenim certa ajuda pues ho deixem, ho dilatem per més avant. Però si per part de l'administració apliquen unes mides d'ajudes a fons perdut o de la forma que siga per a inversions productives, es llançaríem més alegria i possiblement es ajudaria a ser inclús més competitius. Imagina que aquesta talbota sigui una de les línies d'actuació de la teva presidència en Tebal d'ací cap avant, no? Sí. Home, això és una cosa... Nosaltres, el patronal, també som un lobby en el qual intentem parlar en tots els sectors que puguen afectar el nostre sector. I, per suposat, l'administració és un dels principals actors a l'hora de reunir-se i de reclamar ajudes o col·laboracions en el nostre sector, evidentment. Quina és, si tingués que dir una prioritat ara mateix per al sector que tractaries d'aconseguir com a president de Tebal, quina seria? Bueno, pues una prioritat és... hi ha moltes prioritats. Primera prioritat és que vull donar prestigi al nostre sector. El sector de tèxtil ha perdut cert prestigi
ho notem en la gent jove. La gent jove veiem que ja no té aquest atractiu a l'hora d'estudiar estudis d'FP especialitzades en el tèxtil. També tenen una imatge del tèxtil pues, molt relacionada en les èpoques anteriors, el mono blau, el brut de greix. Ara volem canviar aquesta imatge. Volem donar una imatge de que som una indústria més moderna, és totalment molt exportadora, tenim una vocació exportadora, tinguem clients per tot el món, molt oberts, la globalització ens ha afectat però també s'ha beneficiat, n'hi ha que aprofitar aquestes oportunitats que es dona la globalització i això és una prioritat que tinc. I donar aquest prestigi també, hi ha encara empreses que no estan associades. Jo quan estava de president en la Junta Comarcal de la Vall d'Albaida, durant els dos anys que he estat de president, bueno, encara estic de president, acaba este mes, vam augmentar el número d'associats moltíssim, perquè donarem un valor afegit a les empreses que volien estar associades. Per què? Perquè veuen que es fem promocions comercials, es treien coses de l'administració, s'administraven ajudes, fires comercials, etcètera, etcètera. Mm. Tota pedra fa paret, en aquest cas, i la unió fa la força, no? Correcte. En els dos sentits. També pel que dius de la formació, quin grau d'importància té el fet del canvi generacional, perquè el tèxtil és un sector que té a molts dels seus operaris amb una edat ja avançada, no? Pel que em dius de que no hi ha formació contínua, per dir-ho així, no hi ha alumnes, perquè formació sí que hi ha, així a les nostres comarques per abastir aquests llocs. Sí, això és un problema ara mateix perquè encara que estem considerats un clúster del tèxtil en aquesta zona, en el sud de la província de València, al nord d'Alacant, comarques centrals, al voltant de la Serra de Mariola, i encara continuen a haver molts tècnics que tenen certa edat però han treballat en altres empreses tèxtils. Per exemple, la meva empresa, pues, nosaltres estem ara en un procés de creixement prou fort i fins ara hem pogut trobar molta gent que tenia certa experiència en treballar en maquinària tèxtil. Però jo ja es comença a notar aquesta falta de gent que tinga experiència. És a dir, ja es trobem a faltar que no s'ha promogut una formació especialitzada en el tèxtil. I clar, ara les empreses del tèxtil tinguem que fer formació des de l'empresa també. Això és un cost també afegit que tenim, perquè quan emplema una persona, pues, a lo millor es passa 3 mesos ensenyant-se, formant-se, practicant les maquinàries, i tot això és a cost de l'empresa. I evidentment, claro, és una inversió que estem fent en personal, però el dia de demà tindré gent especialitzada en l'empresa. El que sí que hi ha són, com dèiem, hi ha ens formatius que sí que s'encarreguen de formar a les noves generacions. El que no hi ha són alumnes. Què li diries a qualsevol persona que pugui estar veient-nos ara amb un marge d'edat suficient per a procedir a ser relleu generacional i que pugui entrar directament a empreses del tèxtil? Evidentment, jo us animo a tots a que participen en la formació de l'especialitat de tèxtil. Així en Alcoi tingueu cotes baixes, que té el cicle formatiu en el tèxtil. I precisament va ser una iniciativa per part d'ACTEX, de la Junta Comarcal d'Alcoi, en el qual jo vaig recolzar i van reunir per a garantir que tots s'acabaren el cicle formatiu, es garantitzaven empleo en qualsevol empresa del tèxtil d'ací de les comarques centrals. És a dir, que tots els que acabaven es garantitzaven que anaven a treballar immediatament a una empresa de tèxtil de les nostres. Un contracte pot ser d'un any, però per lo menos ja tenien una eixida garantitzada. Esperem que aquestes iniciatives de col·laboració entre l'educació i les empreses també ajuden a creixer aquest interès per part de la joventut a l'hora d'estudiar. Nosaltres d'ací, en aquestes setmanes anteriors que vam tractar, ací vam debatre al voltant del tèxtil, també vam tractar de fer força, no?, per incentivar aquest canvi generacional. Candid Penalba, t'ho he proposat abans fora de càmera i m'agradaria també que els nostres espectadors coneguessin un poquet millor a la persona darrere del president. Quina és la teua trajectòria vital? Has estat sempre molt lligada, imagina, al tèxtil, no? Sí, jo soc d'Albaida i vinc d'una família pues, que tinguem una moltíssima trajectòria en el tèxtil. De fet, jo soc la quarta generació de la meva família que es dedica al tèxtil, encara que l'empresa que tinc jo ara és meua,
però el meu bisavi ja en l'any, a finals de 1890 i algo, ja va crear una de les primeres empreses textil a Albaida. Ell va tindre la visió d'anar-se'n a Anglaterra, en plena revolució industrial, i comprar 40 telers, però no nous, 40 telers que estaven retirant ja d'una fàbrica textil antiga allí, i es va comprar i es va portar a Albaida, quan encara no existia ni energia elèctrica. I com la meva família, han hagut moltes més, així en Alcoi, per exemple, i grans empresaris que ja fa molt de temps van apostar per invertir en la indústria del tèxtil, i això va canviar totalment el panorama industrial, el teixit productiu d'aquestes comarques. I això n'hi ha que posar un valor, n'hi ha que fer cert homenatge a tots aquests industrials que en el seu moment van apostar i van invertir els seus recursos per a crear una indústria que ara ha canviat tot el panorama industrial d'aquesta zona. I ha canviat molt també la indústria tèxtil precisament amb aquest esforç dels industrials que al final han d'anar reconvertint-se, no?, en funció dels temps. Així va començar, com ens deies, amb aquests telers que eren, a lo millor en Anglaterra, i ara altra cosa diferent del que venia cap avant, però així vam començar en això, sí. El que no vol dir que el ritme siga menor després per actualitzar-se, suposo que és el que esteu ara, no? Clar, ara estem, evidentment. Bé, jo recordo un d'aquests telers que va comprar el meu bisavi que en els anys 60 encara estaven treballant, algun d'ells eren en telers d'estona ample d'uns 60, i curiosament allà es tenien ahir xucu-xuc treballant, però bueno, ara ha canviat totalment, ha canviat moltíssim. Jo, de fet, jo soc economista, jo vaig estudiar econòmiques i he estudiat en escoles de negocis en Estats Units, i no tenia clar dedicar-me al tèxtil, perquè, clar, jo he vist també la meva família tot el que va patir la crisi, i en l'any 92 pues, no ho tenia clar, perquè estava patint moltíssim tot el sector. Però, bueno, vaig decidir crear una empresa meua perquè vaig veure que podia tindre futur. Vaig veure que n'hi havia que apostar per altre tipus de negocis i buscar altre tipus de clients. Vaig apostar sobretot per l'exportació i això, pues, bueno, sí, em va ajudar molt a que tinguera un creixement prou fort en l'empresa. Però com jo, hi ha més empreses que joves, que de gent jove que ha tingut certa experiència en altres empreses del tèxtil o no del tèxtil, i han apostat per aquest sector. I han demostrat que el sector té futur, que n'hi ha possibilitats. I també anima no només a que la gent estudie rames del tèxtil tècniques, sinó a que siguin emprenedors. Necessitem també més emprenedors. L'emprenedorisme és vital perquè el teixit productiu augmenti. Si no hi ha gent que es llança i crea empreses, pues, és el que ajuda a l'activitat. Molt bé, Candi Penalba, portem ja un ratet amb aquesta xerrada. Podríem pegar-nos molt més, eh? Abans fora de ha passat càmera, volant. Però ens ha passat volant i, a més, molt interessant. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres en Clar i Ras. I, per supost, els convidem en futures ocasions per anar actualitzant tot el que ocorrega dins del sector, d'un sector tan important en l'economia de les comarques centrals valencianes com és el tèxtil. Candi Penalba, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Vostès, no se'n vagin encara, perquè s'acaba Clar i Ras, però encara tenim molta més programació, com sempre, de proximitat en tots els temes que ens interessen, en totes les vessants, en la cultura, en la informació, en tot el que ocorrega ací a l'Alcoi, al Comtat i la Foia de Castalla, sempre a sa casa, a TVA. Fins pronte.